L'exporter de les Planes d'Hostoles, Francesc Arnau Grabulosa, va morir la passada nit de divendres a l'edat de 45 anys a Oviedo, segons va informar a través de les xarxes socials el Real Oviedo, club on exercia les tasques de director esportiu. Arnau havia estat porter del Futbol Club Barcelona a finals de la dècada dels 90 i a principis del 2000, un club amb el qual havia jugat també en les categories inferiors. Amb el primer equip blaugrana hi havia guanyat una lliga. Bona part de la seva carrera esportiva, però, la va fer al Màlaga, on s'hi va passar ben bé una dècada. L'exfutbolista planenc també va ser campió d'Europa sub-21 amb la selecció espanyola l'any 98. Aquest diumenge Arnau hauria complert 46 anys. Ens ha deixat, doncs, un dels millors futbolistes que ha tingut la comarca de la Garrotxa.